Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Esperem que hagin relaxat i aprofitat el temps. Comencem dilluns, comencem una nova setmana i acudim puntuals així, a Telesafor, la cita que tenim cada dia de dilluns a divendres amb el nostre magazín. Recorden que també es poden acompanyar a través de la web telesafor.com i tenen tots els programes, si volen recuperar algun que dir, pues tinguen de tornar a escoltar-lo o em vas perdre algun aspecte, pues ahí tenen, la web telesafor.com. Avui tenim dos assumptes. Anem a conèixer un poc més, a recordar l'activitat que realitza Colla Safor, el so nostre musical, la dolçaina i el tabal, però des de la vessant de la formació, perquè hi ha novetats per a aquest curs que enceta Colla Safor, perquè si algú de vostès, algú de vosaltres, pues té gana d'aprendre a tocar la dolçaina o el tabal, pot aprofitar-ho. Però anem a començar parlant del temps, de l'horatge. Ja saben que parlant de l'horatge en Telesafor hem d'acudir al meteoròleg Jordi Pallà, i el tenim amb nosaltres. Jordi, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada, com esteu? Bueno, tornem a connectar per a parlar de l'horatge. Ahir estem en bones mans, anem a recordar aquesta plataforma teua, Jordi, horatgener.com, i que cada dia estàs així amb nosaltres en Telesafor donant-nos la previsió meteorològica. La primera pregunta, Jordi, la dana que ja la setmana passada ja ha quedat enrere, afortunadament, aquesta dana va passar de puntetes, no? Afortunadament, dic. Així és. Amb aquesta dana s'han demostrat moltes coses. Que aquesta tardor comença activa, i això que la tardor oficial no ha començat encara, perquè començarà oficialment el pròxim 22 de setembre, però des del punt de vista climatològic i meteorològic, la tardor comença a 1 de setembre. Hem tingut un estiu calorós, un estiu que ha sigut pesat, apegalós, amb temperatures i humitats molt altes, sobretot al final del mes d'agost, i ara podem dir que hem agraït aquest canvi. Sobretot hem lluitat o hem vist aquesta primera dana, jo l'altre dia comentava un amic, l'hem vista des de la barrera, no? Com es veu, l'hem vista de lluny, ha afectat les Balears, ha afectat punts de Catalunya i també ha donat molts problemes, i així la Comunitat Valenciana, bueno, ens ha tocat de refiló, ha deixat precipitacions. En algun punt, gràcies a les afores, s'ha superat els 50-60 litres per metre quadrat i fins i tot aixes pluges que tenen certa torrencialitat. Nosaltres l'hem vista de lluny, això vol dir que no sempre que parlem de gota freda hem de parlar d'inundacions, de pluges desgravedades, de desgràcies. Són situacions a seguir molt de prop perquè són imprevisibles, són anàrquiques. I la veritat és que gràcies a que avui en dia tenim més mitjans, més o menys s'han complit les previsions, perquè sabien que afectava les Balears, que podia afectar el punt de Catalunya, sempre hi ha incertesa que comporten aquestes situacions meteorològiques, però s'ha complit bé, i això vol dir que no sempre que parlem de gota freda, que parlem d'una dana, hem de parlar de desgràcies. Clar, tu acabes de dir aquest concepte que és un poc anàrquica, no?, aquestes expressions. De fet, si els meteoròlegs de vegades ja aneu de cap un poc, perquè són molts els factors que afecten en l'evolució, en una inestabilitat, en una dana, aquesta evolució és una incertesa multiplicada per mil, podríem dir, no? Sí, són situacions imprevisibles, perquè jo a vegades, salvant les distàncies, les compare amb un huracà. Quan veiem imatges d'un huracà, hi ha l'ull de l'huracà, i ahir hi ha calma, no hi ha precipitacions, no hi ha vent, però al seu voltant sí. Ara van millorant-se les previsions, els models de previsió, les fórmules físiques, matemàtiques, cada volta encerten més, i més o menys podem saber quan arribarà, que va un viatjarà a aquest embolsament d'aire fred o a aquesta gota freda, i afortunadament podem, diguem, abordar-les millor. No només des del punt de vista meteorològic, sinó des del punt de vista de la seguretat de la societat, des del punt de vista de protecció civil, per dir-ho d'alguna forma. Jo penso que portem un any, dos anys, podem fer aquests avisos, podem fer aquest seguiment,
Després ja la situació meteorològica bueno, es desmadra d'alguna forma, i quan cauen 400-600 litres per metre quadrat ja és salve-se qui en pueda, per dir-ho d'alguna forma també. Però en principi cada volta tenim més coneixement de com es comporten i com van formant-se i com van evolucionant aquestes situacions meteorològiques. Mm. Ara parlaré, perquè la veritat és que aquest aspecte és curiós, és molt interessant de com ha evolucionat els recursos dels quals disposeu els meteoròlegs. Després en parlarem, perquè tu portes ja uns quants anys en este àmbit professional. Però abans has dit, Jordi, que acabem de deixar enrere un estiu molt calorós. Ha estat més calorós que els darrers estius, en general? En general ha sigut més calorós. Com és normal, l'estiu dura 3 mesos i tenim de tot. No hem tingut grans ponentades, que és un poc la por de l'estiu, aquests pics de calor, aquests ascensos de temperatura que acompanyen el vent de ponent. El que sí que hem tingut ha sigut una calor continuada i sobretot una calor molt humida. Sí. Per què? Perquè aquesta barreja de temperatures altes i humitats altes fan que les nits siguin insuportables. N'hi ha dades d'EMET que això ho constaten. Hem tingut, per exemple, el mes d'agost, un grau de mitjana per damunt de les mitjanes habituals. Potser teníem els anys anteriors, els mesos d'agost no havien sigut tan càlids. Hem d'anar, si no recordo mal, a l'any 2012 per tindre que va ser un estiu, sobretot un agost calorosíssim. No hem tingut després agost o estius tan càlids, però el d'enguany ha sigut càlid, sobretot aquesta barreja d'humitat i de temperatura. I també hi ha una dada d'EMET que a mi m'agradaria destacar, que són les nits tòrrides o equatorials. Si parlem de nits tropicals, quan la temperatura no baixa dels 20 graus, ja costa dormir per la nit. I això també es nota un ascens des de la dècada dels 40-50, que hi havia algunes nits tropicals, i aquests típics nits que diem, o les dècades dels 70-80, que ja ens afecten els que tenim certa edat, ahir sí que hi havia alguna nit que dius, uf, aquesta nit no puc dormir. Ara, en dades oficials, es constata que aquestes nits tropicals, quan la temperatura no baixa de 20 graus, cada volta pugen més. Però, a més, les nits on les temperatures no baixen dels 24 graus, que són les nits tòrrides o nits equatorials, cada volta són majors. Fa unes dècades, a vegades teníem 2 o 3 nits d'aquest tipus, i ara en tot l'estiu podem tenir més de 80 o 90 nits on les temperatures no baixen dels 24 graus. Això, diguem, és la constatació de que els estius són més càlids, més pesats, i que hi ha un canvi climàtic que ens... i, vamos, irrefutable. Evident. Clar, allà anava jo, Jordi, el canvi climàtic, jo suposo que això també és l'evidència entre el canvi climàtic, l'evolució de l'oratge. Això fa preveure que el pròxim estiu del 2021 serà més calorós, el del 2022 encara serà més, és a dir, que anem creixent. Si no fem res, sí. El que passa és que això no és matemàtica pura. Pot ser l'estiu del 2021 siga un pel·liu més fresquet, però potser el del 2022 siga molt més càlid. El del 23, dins d'aquesta irregularitat que comporta qualsevol clima, sobretot el clima mediterrani, el que sí que hi ha una clara tendència és que si tu fas una línia des dels anys 80-90 del segle passat, sempre veus com en aquesta línia la tendència és a que vagin pujant les temperatures. Pot ser, no pugen dia, any rere any, però sí, la mitjana d'aquests anys es nota com van pujar les temperatures. Si no fem res, anem cap a un clima més irregular, cap a un clima més càlid, i aquestes entre les temperatures, com veiem en les dades, està ahí. Tu acabes de dir esos dos factors principals que fan que tinguem aquesta sensació de bochorno, que diem, no? La qüestió de la humitat i la ponentà, que si s'ajunten és, salve-se quien pueda, falta hasta respirar. I a més, parlem de temperatura, quan es doneu vosaltres, els meteoròlegs, les dades, pues, s'han enregistrat una màxima de tants graus, però la sensació tèrmica ha estat i pugem. Una curiositat, això de la sensació tèrmica vol dir que si la sensació tèrmica tu dius que és de 38 graus, jo puc tindre una sensació de 38, la persona del costat pot ser una sensació diferent, això és un marge, la sensació tèrmica. La sensació tèrmica és la mateixa per a tots. El que passa és que hi ha gent que suporta millor el fred, hi ha gent que suporta millor la calor, sí. Hi ha gent que suporta millor la humitat, per exemple. Nosaltres funcionem com una botitxa. La comparació és un poc curiosa, no? La botitxa no és més que un recipient on està ple de líquid, val? I transpira, és com la nostra pell. Sí. Si n'hi ha humitat, transpira més.
si no hi ha humitat, quan tenim una situació de vents de ponent, no transpirem, no suem. Vale? Llavors el nostre cos, davant d'aquest excés d'humitat, sua com una botitxa i manté i refrigera, és el que fa la botitxa, refrigerar l'aigua que està allà, per això està més fresqueta. Val? Llavors, cada persona reacciona d'una forma diferent i suporta millor unes condicions meteorològiques que unes altres. Però la sensació de calor és per a tot el mateix. Hi ha una taula que es veu, es pot trobar en internet, que si no recordo malament és en índex de Xafogor, en el que correlaciona les temperatures amb la humitat i tu veus, per exemple, una humitat del 70%, que són les humitats més baixes que tenim en estiu, amb temperatures de 24 graus i veuràs com si correlaciones a això te pot donar una temperatura de sensació millor de 32-33 graus. En aquestes temperatures, en aquesta sensació i suant tota la nit, és impossible dormir. Mm. Jordi, estem a dilluns, 14 mitjans del mes de setembre, encara es queden 8 dies, crec que d'estiu. I parlant de ponenta, crec que estos dies estem o anem a notar-la? Sí, hem deixat darrere un cap de setmana que encara ens ha recordat que estem a l'estiu, amb temperatures al voltant de 30 o fins i tot arribant als 34-35 graus en les zones més centrals interiors de la comunitat. Comencem la setmana amb oratge una miqueta més variable, amb més núvols, no descartaria una goteta. Estem parlant de precipitacions molt dèbils, molt minces, inapreciables segurament, de pel·les banyar els carrers allà on ploga, i sembla que els models a mig termini donen, bueno, més ponent que altra cosa. Per què? Perquè tenim centres de baixes pressions que creuen en l'Atlàntic i se'n van cap a la zona de Gran Bretanya, Escandinàvia, i la cua d'eixes borrasques el que fa és així provocar entrada de vent de ponent. El vent és algo inherent a la natura. A vegades la gent no acaba d'entendre el vent. N'hi ha determinades èpoques de l'any que el vent de ponent és propi, és característic de les nostres latituds. Per què? Perquè arriba la tardor i els arbres necessiten desprendre's de les fulles. És una ajuda que li fa la natura. Després passa més o menys el mateix en març. El març també sol ser un mes ventós. Per què? Perquè el pol·len necessita també córrer. La natura també és molt llesta i li ajuda. Bueno, són moments en què tenim vents de ponent i aquesta setmana crec que ens toca, bueno, patir-los, per altra banda, pues deixarà les temperatures molt suaus i encara allargarà un poquet l'estiu. Per tant, encara tenim estiu oficial, perquè està l'època de l'any encara fins al... És el 22, veritat? El 22, correcte. El 22. I a més, les temperatures que també seran més pròpies de l'estiu. I jo no sé la temperatura de l'aigua, perquè, clar, moltes vegades així, els turistes visitants, acaba agost, se'n van, en setembre encara queden alguns, però així perfectament, setembre i fins i tot octubre, si l'estat de la mar és bo, és òptim, podem anar, però la temperatura ja apareix de l'aigua, pareix que ja sí que es nota que refresca, no? Pues, a veure, una pregunta molt, molt ampla que podria estar molt de temps contestant-la. El setembre és un mes a cavall entre l'estiu i la tardor. Què vol dir? Que si el setembre és, com sembla que ha començat este, notem aquest ambient més fresquet per la nit, fins i tot durant el dia, però si és una prolongació de l'estiu, se'ns fa llarg i pesat. Sempre està el conegut estiuet de Sant Miquel al final de setembre, el 29 de setembre. Llavors, aquesta variabilitat del nostre clima i aquesta variabilitat que té el mes de setembre fa que, bueno, la temperatura de l'aigua de la mar, que al final de l'estiu pot arribar als 28, 29, 30 graus, comenci a baixar. Però com la superfície terrestre, que és un sòlid, és un cos sòlid, se refreda molt ràpidament, la superfície de la mar, l'aigua refreda de forma més lenta. Escalfa també més lentament i es refreda més lentament. Què fa? Que això en setembre, potser la temperatura pues, vaig baixant, però va baixant molt paulatinament, molt lentament, i tinguem temperatures en setembre, per exemple, al millor de l'aigua del mar, de 25, 26, 24, després va baixant, però en octubre te pots trobar una temperatura d'aigua del mar de 23 graus. Per als més valents, no és una temperatura que diguem que frene a l'hora de poder fer un bany, sobretot la gent que viu al costat de la mar. Jordi, bueno, meteoròleg des de fa molts anys, quants anys dona la previsió de l'oratge treballant com a meteoròleg? Bueno, jo vaig començar en l'antiga Canal 9 l'any 1990 i, bueno, així continuem peleant, fes-t'ho escompte. Per tant, 30 anys d'experiència, de trajectòria professional en la meteorologia. Sí. I anem a aquesta part que el deia jo abans, que suposa que els actuals recursos dels quals disposeu, els meteoròlegs, no tenen res a veure, o no sé si ha evolucionat molt o poc, però haurà millorat respecte a aquests 90 en aquests 30 anys. Correcte.
ha canviat de forma radical. Tu tens en compte que jo quan començava a treballar en l'antiga Canal 9 només disposàvem al dia d'una imatge del Meteosat i de pocs mapes del temps. Teníem una espècie de fax que ens arribava allà, uns mapes en blanc i negre, que no es veia pràcticament res. I després, amb el pas del temps, va aparèixer Internet. Internet pues, bueno, va començar a aportar-nos mapes d'imatges de satèl·lit, de mapes d'universitats, de centres europeus, un fum de coses que es permetia fer millors expedicions meteorològiques. Han millorat els models perquè les fórmules matemàtiques, els ordinadors, també cada volta funcionen millor i això els permet el fet de tindre a l'abast aquesta informació i poder transmetre-la amb molta més seguretat d'encert que fa 30 anys, evidentment. Mm. I a part, els factors, els elements dels quals vosaltres pues feu la previsió, també han anat augmentant, és a dir, per a que ens entenguem, el que la previsió de l'horatge fa uns anys podria durar dos minuts, ara podeu estar fent l'horatge de la previsió durant 10 o 15 minuts perquè n'hi ha molts factors que cada vegada podeu fer-los front i analitzar-los, no? Donar la informació. Sí, tenen en compte que antigament o no disposàvem fins i tot d'internet. Els més joves no entenen que nosaltres haguem pogut viure sense internet. Sí. Avui en dia tenim el telèfon mòbil a mà, el qual podem fer una gravació en qualsevol moment, podem fer una fotografia, pots accedir a pàgines web que el mostren des d'imatges de satèl·lit, des de temperatures en temps real. Eixe volum d'informació és el que nosaltres fem servir de forma molt ràpida. Antigament, per a editar una fotografia podies estar molt de temps, o per a fer una infografia podies passar-te, no ja tu, sinó un grafista, que és una persona experta, fent un mapeta podies estar un mig matí. Avui en dia és molt àgil, és molt fàcil i sobretot a la gent li agrada. I sobretot s'encerten més les previsions i això fa que la gent pues, preste més atenció. Tots tenim l'aplicació del mòbil. A mi les aplicacions en el mòbil no és el que més fiabilitat em dona perquè són previsions un poc automàtiques i per això hi ha pàgines com Horatgener, per exemple, que hi ha gent que coneix el nostre entorn, la nostra geografia, el nostre clima, per fer previsions molt, molt més acuradetes. Mm. Tu acabes de dir, Horatgener.com és aquesta plataforma que tens, Jordi, per a donar la previsió de l'horatge, la previsió meteorològica, fidedigna, seriosa, professional i la veritat sí que ha dit tot l'equip era tot l'equip de Grupo Radio Gandia, Telesafor, és un luxe, és un plaer comptar amb tu com a expert, l'home de l'horatge, no? Que podríem dir col·loquialment. Ahí estàs cada dia, després de l'informatiu, donant-nos el temps. La plataforma horatgener.com té vida llarga, no? Bueno, jo crec que és el primer, estat lleig que ho diga jo, però és el primer referent d'informació meteorològica en la comunitat valenciana, perquè és una pàgina que, bueno, em vaig encabotar un poc d'alguna forma de posar, diguem, en marxa, si no recordo mal, va ser cap al 2000-2001, quan, diguem, tot el món de la infografia, de les webs, estava incipient, i, bueno, jo tenia l'interès, la curiositat de poder donar aquesta informació a través de les xarxes. I poc a poc ha anat creixent tot. Ara tenim, diguem, una ampla plataforma on tenim pàgina de Facebook, pàgina de Twitter, pàgina d'Instagram, la pàgina web. Donem informació a mitjans de comunicació i la veritat és que jo penso que és el futur. Jo soc molt televisiu, sempre ho he sigut, m'encanta la tele, m'encanta la ràdio, però diguem, l'abast que dona la informació meteorològica a través de les xarxes socials, a través d'internet, és immediata. Tu no fa falta que t'esperes a les 3 menys 5 de la vesprada per a veure un espai del temps, quan el tens en qualsevol moment en el mòbil, en la tablet, en l'ordinador. I això és, bueno, això és, jo penso que és fonamental. La veritat és que sí, i el que dèiem, i disfrutant, no?, de la meteorologia, perquè suposa que, a més de la teua professió, el teu treball, serà una passió per a tu, i això es nota. Sí, bueno, jo crec que jo tinc la sort, com molta gent, de dedicar-se professionalment al que més li agrada. No entrar en més detall. La veritat és que sí. Jo l'altre dia quedava amb amics que es dedicaven a la meteorologia i vam fer un dinar. Estàvem dinant i saps el primer que vam fer quan vam eixir del restaurant tots? Mirar al cel. Jo vaig dir el primer, em va fer gràcia, dient, mira, hem fet tots el mateix, mirar al cel. Bueno, és una deformació i és una passió, realment. El defecte professional,
que diem. Correcte, correcte, així és. Molt bé, així. Jordi Pallà, moltíssimes gràcies. Com sempre és un plaer xerrar amb tu. Sempre que volem saber quin és l'horatge que ens espera, sempre acudim a tu. I anem a recordar que cada dia ens dones la previsió de l'horatge així, en Telesafor, després de l'informatiu, vesprada, nit, cada dia. Però també està tota la informació en horatgenet.com. Jordi Pallà, moltíssimes gràcies i fins una pròxima xerraeta. Ha sigut un plaer. Sempre que vulgueu, ja sabeu, assistir. Moltes gràcies, Jordi. Com diem, sempre és un plaer parlar amb veritats professionals, en aquest cas de la meteorologia, que se s'ha tirat el test damunt. No tenim temps. La idea era parlar amb membres de Colla Safor, però anem a deixar-ho per a demà, per a parlar tranquil·lament amb ells, perquè comença l'activitat després d'aquest paró, podríem dir, per la crisi sanitària de la Covid-19, però van a reprendre les seues classes. Així és que, si vostès diuen, pues vull que aprendre a tocar la dolçaina, demà els ho contem, perquè a més han tingut un acord amb l'Escola de Música de Beniopa i allí van a fer les classes. Colla Safor, demà. Gràcies per la seva companyia, la seva atenció un dia més i demà ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.